I visca Linyola! Avui us explicaré un conte que m'agrada molt. Es diu Amics monstruosos. L'ha fet Ana Manso i l'il·lustrador és de Gabriel Salvador. Ara us explicaré de què el va el llibre. Hi havia una nena que es deia Sandra. La nena era tímida i poruga. Els seus pares no eren pares professionals, eren molt joves. La nena descobreix que hi havia dos mons, el món normal i el seu món. A l'escola no hi té amics, però en sort que d'en Martín amb ell sí que s'ho passa bé. Adeu, Booktuber, espero que el llegiu.